Hola famílies. En aquest vídeo volia explicar una miqueta, exposar, més que explicar, una reflexió relacionada amb l'educació canina. I no és altra que és una mica el boom d'educadors i educadores canines que hi ha actualment, ja des de fa uns anys, i que diguem-ne, comporta i està comportant una sèrie d'aspectes que no sempre són positius. Vale? Evidentment que hi ha gent que fa la feina bé i que és bona professional i que es dedica d'una forma bona i ètica a treballar amb els gossos i les seves famílies. Això està claríssim. Però com tota la vida, quan hi ha booms d'aquest tipus i les coses es posen de moda i hi ha una certa atracció, doncs és complicat perquè arriba gent de tot tipus i arriba gent que a vegades no té uns valors, diguem-ne, que coincideixen amb els valors i principis que ha de tenir l'educació canina i que això comporta una mala praxis. Vale? Llavors, molt sovint, i xerrant amb col·legues de professió, te n'adones que, que hi ha un volum força gran de persones que en principi s'han format i que volen, diguem-ne, els cabells fàcils. I quan això passa, es produeixen un deteriorament de la professió que no només passa a l'educació canina, passa en altres camps i professions, però parlant de l'educació canina, és una professió que al final i en principi estan treballant tant amb persones com amb gossos, que són, diguem-ne, éssers vius, éssers que senten i tenen emocions, i que molt sovint, no sé, però sembla que hi ha gent que no ho té en compte o que s'ha oblidat d'això. Llavors, hi ha una cosa que per mi és fonamental, que és l'ètica professional. Quan algú no té ètica professional, cau en paranys que són fàcils de caure si estàs fet de certa pasta i que diguem-ne que s'aprofiten de la bona intenció i de les necessitats de les persones que acudeixen a aquestes, diguem-ne, demanant la seva ajuda i el seu coneixement. Val? Llavors, diguem-ne que el que vull és reflexionar és que si realment per un cantó estimem la professió, hi ha pràctiques i praxis que no s'han de fer, això per un cantó. Vale? Del tipus, diguem-ne, utilització d'estratègies de màrqueting una mica poc honestes, per dir-ho d'alguna manera, i que demanen anar a un enllaç o posar una paraula, no sé què històries, i després no t'envien allò que et diuen, per exemple, no? No sé, coses d'aquest tipus que el que fan és un deteriorament de la professió força important. Però aquí hi ha la càrrega de consciència que tingui cada qual i cadascú amb els seus valors i amb els seus principis. Però sí que sobta, no?, que hi ha un conjunt de gent, i cada cop, malauradament, va a més, que s'amaguen darrere d'aquests valors i principis que tant fan, diguem-ne,
alarde i fatxenda, però que després, quan rasques una mica, de tot això no hi ha res. Bueno, i és un problema perquè, malauradament, doncs, tot això bueno, fa que arribi molta gent que després bueno, doncs, posa els seus gossos en unes condicions que no acaben de ser del tot bones, o les persones mateixes reben una atenció que és molt deficitària i això, diguem-ne, acaba, diguem-ne, degradant la professió d'una manera estrepitosa, no? Llavors, no sé si aprofitar el vídeo com per fer una crida, no? En aquest sentit de vigileu amb qui porteu el vostre gos, perquè és no és una qüestió menor, és una qüestió major. És a dir, deixaries en qualsevol mans la salut mental del teu fill? No. Doncs amb el gos igual, no? Llavors, és una reflexió que hem de fer tots, no? Com a professió, i com a societat també, de dir, ostres, si vull el millor pel meu gos, no puc contractar els serveis de segons quines persones que m'estan dient que li posi un collar de punxes o jo què sé, o que m'està enganyant amb una història. És a dir, cadascú pot fer el que vulgui, evidentment, però si reflexionem profundament, ni li estem fent un favor a la professió, ni li estem fent un favor a cada família que contracta els serveis d'aquest tipus de persones. Llavors, però bueno, és una mica un reflexe de la societat, o sigui, les xarxes socials porten coses molt bones, sens dubte, i es pot compartir i crear un contingut que aporti, però al mateix temps és un escenari on persones, i en aquest cas doncs, professionals de l'educació canina, tenen una finestra oberta diguem-ne a fer un màrqueting barat, que dic jo, i a fer una exposició no honesta i sincera i humil, sinó tot el contrari, una exposició força narcisista i on impera, diguem-ne, l'exposició del seu alarde en comptes d'aportar alguna positiu a la societat i que missatges educatius i terapèutics puguin arribar a les famílies d'una manera doncs, planera, humil i que realment aporti a aquestes famílies més enllà que lògicament també, evidentment, de tractar les problemàtiques i dificultats que tingui el seu gos, sinó que ha de contribuir a donar més coses, no? I després cadascú, hi haurà persones que estiguin més obertes, persones que no ho estiguin, que no sigui el moment, que tinguin algun canvi a la seva vida i que facin, doncs això, que vagin cap a un altre camí. Poden passar mil històries i cadascú, doncs, si en un vídeo anterior parlàvem de que cada gos, diguem-ne, és un món, sinó un univers, amb les persones, evidentment, passa igual, no? Llavors, però si la base de la qual partim són uns valors i uns principis ètics ben fonamentats, la resta, tots els inputs negatius que puguin arribar, tenen un mur de contenció molt difícil de traspassar. Llavors, i això, al final, va molt amb la personalitat que tingui cada professional, lògicament. Llavors, és un aspecte molt important a l'hora de dir, ostres, quin professional escolleixo i què està passant amb l'educació canina.
I això potser em veuran companys de professió i ostres, és un tema que s'ha de mirar d'una manera profunda perquè és una contaminació de la professió molt bèstia, molt gran, i va en detriment de la pròpia professió i d'aquelles famílies i d'aquells gossos dels quals es facin, diguem-ne, càrrec a aquestes persones. I llavors, bueno, és un tema complicat i ja no parlo d'errors professionals, que això, evidentment, els té tothom. O sigui, no és això, és una mala praxi que ve de base. I això és el problema. Això és el problema real i un problema que s'ha d'abordar d'una manera doncs, quan més aviat millor i anar profundament a l'arrel. I això és com tot, a la vida, és a dir, si compres cert producte, doncs estàs afavorint a certes persones, no? Doncs això és igual. Si contractes els serveis de gent doncs, que li dona una descàrrega al gos elèctrica o un collar de punxes o no sé què, que per cert està prohibit, però Déu-n'hi-do, encara, o gent que et ven fum perquè sí, doncs, bueno, cada qual amb el criteri i la selecció que fa. Però sí que si fem una millor selecció en base a un bon criteri que porti una bona ètica, uns bons valors, uns bons principis i que diguis, ostres, jo busco una metodologia que sigui realment respectuosa amb el gos, que ja no caldria ni dir-ho, perquè això d'educació respectuosa, com si l'educació pogués ser d'una altra manera. No, l'educació o és respectuosa o no és educació, és una altra cosa, però educació no. Llavors, bueno, al final venim d'on venim i hem de posar pues, certes etiquetes i coletilles a les coses perquè arribin a la gent, però realment en algunes coses no caldria ni dir segons què, no? Però, bueno, en relació a la professió, crec que hem de fer una mirada profunda i de veure què s'està fent i aquelles persones que contractin els serveis professionals de qualsevol professional doncs han de mirar, diguem-ne, una mica amb més atenció, perquè si no, qui té les conseqüències, primer la família, sens dubte, però també el gos. I principalment el gos, no? I llavors s'ha d'anar molt en compte, amb molta cura, i això només es pot fer amb un bon criteri des d'un inici. Bueno, espero que aquesta reflexió us hagi resultat d'interès i que us pugui portar a altres reflexions i altres qüestions que es poden debatre i que es poden comentar. I bueno, si us ha agradat el vídeo i la reflexió, dona m'agrada i si ho comparteixes doncs estaràs fent i contribuint a que aquesta manera d'entendre la relació i la vida compartida amb gossos arribi a més gent. Així que gràcies.